Bueno, ja marxem d'aquí. Ens n'anem a veure l'oasis de Fin. Serà. Ara sí que ja ens hem ficat al mig del desert per anar a l'oasis de Fin. C'est bon. Va, Manon. Aquest és més bo. Això és agafat de l'arbre i menjat. Bo. Xenia, pots atreta, no? Vols gravar? Va. C'est bon? Zona zapping. Dos enfants qui font des petits... Rana. Ai, mira la granota. Xènia, mira. Mira una granota. Mira. Sí, sí. Regarde, regarde, donc... Mira. Là, c'est du canon. Mira. Ah, vous êtes venus chez les berbères. Tina, què fas? Què fas? Comment tu dis? Papa. Mira, Xenia, el burro. Quin burro, eh? Quin burro.